xics i xiques, teniu ara mateix aquí davant de vosaltres a la Pepa Òdena. I jo tinc davant els alumnes. Exacte, sí! Alumnat de primer d'infantil de l'Institut Jordi de Sant Jordi de València. Molt bé. Han llegit, com bé saps, l'Infant i l'Escola Bressol escrit per tu. Sí. I que ahir van fer l'última tertúlia després de diversos mesos perquè ho hem pres amb molta calma i cadascuna d'elles s'ha encarregat de dinamitzar una tertúlia i aprofundir sobre cada apartat. D'acord? Ho han fet per parelles. Així que, com ja saps, tenim algunes preguntes que ens agradaria fer-te. Sí. Que hem estat també extraent entre totes i aniran eixint elles, s'hauran d'apropar a l'ordinador perquè no tenim micròfon. Sí. I te faran alguna pregunta, d'acord? Però si primer tu vols contar-nos alguna cosa abans de començar, estem a la teua disposició. Jo voldria dir-vos que estic molt contenta de parlar amb uns alumnes d'educació infantil, que és una de les professions més maques que hi ha al món. I com que l'Anna ja m'ha enviat 4 preguntes, jo més o menys m'havia preparat la resposta per a aquestes 4 preguntes. Si voleu, us les contesto totes de cop, o voleu anar interrompint segons el que jo digui. Com voleu fer? Fem les preguntes o que ella vaig a fer? Vale. Anem preguntant-te i anem a poc a poc, que algunes diuen que si no se perdran. Val, d'acord. Jo també em puc perdre, que fa molts anys que no treballo. Fa anys que no treballa, diu. Aleshores, has apuntat les preguntes, Alba? Solo la primera pareja. Pots vindre i fas la primera pregunta? Què et va fer començar a escriure sobre l'educació? Què em va fer començar a escriure? Mira, a mi escriure m'agrada. Vaig estudiar a la universitat i després de fer la carrera de filosofia vaig estudiar psicologia clínica. Llavors, a psicologia clínica vaig aprendre l'evolució dels nens petits, l'evolució de l'home en principi, però a mi em va enganxar l'evolució dels nens petits. En aquells moments, això era als anys 60, els anys 70 primers, en aquells moments a Rosa Sensat, no sé si ho coneixeu, l'associació de mestres, coneixeu? Allí em van demanar si podia fer algunes classes. Total, que em vaig posar en contacte amb l'associació Rosa Sensat, per una banda, pedagogia, i per altra banda, la psicologia clínica, en la part dels nens petits, les vaig ajuntar i vaig pensar, és una feina molt maca, poder aprofundir en això. Els mestres de Rosa Sensat demanaven algú que els ajudés a aprofundir per treballar millor amb els nens petits d'escola bressol, de 0 a 3 anys. I em van dir si volia anar. I jo, llançada, vaig dir que sí. Jo no havia treballat mai amb nens petits, però vaig dir que sí. I ens va anar molt bé, perquè vaig començar a fer els assessoraments llavors, i quan ja feia bastants anys que anava fent assessoraments, a Rosa Sensat dèiem, això ho hem d'escriure. Tot el que demanen els mestres, tot el que pregunten, tot el que fan. Jo, la veritat, és que he après molt dels mestres, molt. Però, com... no cal que m'ho pregunteu, perquè ja m'ho havíeu dit per escrit. L'Anna ja m'havia dit per escrit. En qui tinc com a referència, quins personatges tinc com a referència.
per la meva formació, els primers de tots són els mestres, us ho ben asseguro. Mestres que moltes vegades no són mestres ni educadors. Són persones que han tingut un interès molt gran en tractar bé el nen petit i que fos ben tractat. Vaig començar a llegir llibres, vaig anar per Europa a buscar coses, especialment per França, perquè ja sabia francès, i vaig trobar un llibre que em va cridar molt l'atenció, que es deia L'Oxy, o Le Maternage Insolite. Suposo que el coneixeu. No sé si el coneixeu. Si no, valdrà la pena que el llegiu. A partir d'aquest llibre vaig començar a explicar tots els valors que aquelles persones que portaven un orfenat, perquè no era una escola bressol, era un orfenat, tenien i donaven als nens petits, en l'educació dels nens petits. I bé, ho vaig transmetre a les classes dels cursos de Rosa Sensat, a les escoles d'estiu. D'una banda, això. D'altra banda, va coincidir que vam conèixer una professora italiana, anglesa, vivint a Itàlia, que ens va ensenyar unes coses que no havíem vist mai. Aquesta senyora es deia, s'ha mort ja, Elinor Goldsmith. Aquesta potser sí que no hem sentit a parlar, no sé. És la creadora d'un joc pels nadons que es diu La panera dels tresors. Us sona? La panera dels tresors. Sí, la festa de... Sí, ho coneixeu. Bé, d'acord. Llavors, entre aquestes dues entitats, diria jo, perquè han estat com entitats, i després vam conèixer els italians de Reggio Emilia, el Loris Malaguzzi, que havia introduït la reforma de l'educació infantil a Itàlia, al nord d'Itàlia, a Reggio. Entre conèixer totes aquestes persones, hi havia un garbuix de coneixements que a Rosa Sensat vam dir ho hem d'escriure. Ho hem d'escriure. I com que a la que més li agradava escriure a mi, vaig començar a escriure. I aquesta és la raó per la que tenim aquest llibre de fa tants anys ja, perquè fa molts anys que el vam editar. No me'n recordo quina edat és. Bueno, és igual. Però és els anys... El teu, el de... El meu, sí. Jo em dic que sí, però des de fa anys. Bueno, és igual, però fa molts anys. Llavors l'he revisat i l'he ampliat una mica en fotografies. Vosaltres deveu tenir... Sí, teniu la revisió ja. Sí, aquest és el revisat. Del 87 i la nostra edició és del 2011, així que sí. El 87, imagina't. Bé, doncs, més o menys això és la resposta a aquesta primera pregunta. O una mica la primera i la segona. Ah, no. Una i mitja. Molt bé. Carina, faries tu la segona pregunta? Però has de vindre aquí. És fàcil. És que si no, no te sentirà. Espera, que no ho sento. Ara. Has de parlar al micròfon. Ahí. Sí. ¿Quieres pegar? No, canviaries alguna cosa. És que això ja l'ha fet. Vale. ¿Cambiarías alguna cosa del teu llibre? El llibre. Mira, tornant-me a mirar ara, perquè vosaltres l'heu estat mirant, jo penso que hi falta un aprofundiment o una nota de l'evolució dels aspectes emocionals i sentimentals dels nens. Jo diria que per aquí s'hauria d'ampliar. D'altra banda, l'altre, tot ho trobo que és vàlid.
em sembla a mi. Què penseu vosaltres? Us sembla algo desfasat? No us sento, eh? No, que com estan parlant en general, que sí, que no són idees desfasades. I ahir, en l'última tertúlia, vam Sí. parlar de com el teu llibre també és perfecte per a qualsevol escola pública. Perquè De més trobem... grans, de nens Què? més grans. No, que el teu llibre se pot aplicar a les escoles bressol públiques, que en sí, València no en tenim moltes, però que no requereix, per exemple, ara molt sovint trobem escoles que estan especialitzades en pedagogia Montessori, Waldorf, escola lliure, i diguem-ne que acaben sent exclusives. Sí. Mentre que el que tu proposes podria encaixar en una escola, també en una escola pública. Vull dir que no és elitista, sinó que pretén el contrari, no? Que seria adequat per a qualsevol xiquet i xiqueta, vinga d'on vinga. Sí. Jo no estic gens en contra de les escoles especialitzades com la Waldorf o la Montessori. Són coneixements que donen molt concrets i a més estic segura que els eduquen els nens també. Però en principi a mi m'interessa més educar o que siguin educats els nens que no que siguin ensenyats. No sé si veieu la diferència. Una cosa és ensenyar una matèria i l'altra cosa és ensenyar a viure. I aquest ensenyar a viure és l'educació. Llavors és igual, pots educar a través de la Montessori i pots educar a través de qualsevol altra persona que estigui interessada pels nens, no? Totalment. Molt bé. A veure, la pregunta 3 és un poc més llarga. Alguna heu apuntat la pregunta? Doncs li faig una foto i veniu i si la feu. Alça. Aquesta és molt bona. Consideres que la vocació... Hola. Consideres que la vocació... Que ahir tens a la Pepa, que veig que tu ets Alfred. Ja et veig. Consideres que la vocació és suficient per a ser una bona educadora o mestra? Quines qualitats són fonamentals en aquesta professió? Gràcies. A veure, hi ha moltes qualitats. Es necessiten moltes qualitats per a aquesta professió, com per la professió de mestre, com per la professió de qualsevol relació humana. També seria molt interessant moltes qualitats que practiquessin els metges i els sanitaris amb els malalts, per exemple, no? És una professió de relació humana. Jo diria, a veure, que no n'hi ha prou amb que t'agradin els nens. Que hi ha gent que vol fer de mestre d'educació infantil perquè li agraden els nens. Evidentment que t'han d'agradar els nens, t'han d'entusiasmar, però has de tenir molts coneixements. I aquests coneixements, malauradament, les universitats no els donen tots. Jo diria que és una idea que a mi em balla sempre pel cap, que s'hauria de començar. Vosaltres heu començat ara a estudiar, no? Sí. En lloc de començar a estudiar en una escola de grans, s'hauria de començar a fer un any de treball al costat d'un bon mestre. I un any de treball, remunerat mínimament, però per aprendre d'aquest bon mestre. I en una escola passar-se un any i llavors fins i tot tu mateix t'adonaries compte de si serveixes o no serveixes, perquè és una feina dura, encara que no ho sembli. Et dona moltes alegries, els nens donen moltes alegries, però és dur, és cansat físicament. Llavors has de tenir molta paciència,
has de tenir moltes dots d'observació, has de saber observar molt el que els nens fan. Has de saber observar per interpretar el que et diuen, perquè no parlen la majoria dels que tenim en aquestes edats. Sí que parlen, clar que parlen, pobrets, però parlen a la seva manera. Parlen amb gestos, amb actituds, o amb plors, o amb el que sigui. I en paraules, a mi van fer els 2 o 3 anys, comencen a parlar paraules, però escassament, no és el nostre llenguatge. Bé, en el llibre penso que dic moltes més coses de les qualitats. Vull dir, repasseu-les, que us anirà bé. I procureu treballar al costat d'algú que en sàpiga. O tenir contacte, si no és tot un curs, tenir un mes de contacte, un trimestre, una temporadeta, i que el mateix mestre us digui si serviu o no serviu, que també va bé que t'ho digui un altre. Molt bé. Molt bé. Què més? Pues ja només ens queden les últimes preguntes. Tu com vas? Vas bé, Pepa? Començo a tenir una mica de mal d'esquena i de necessitat d'estirar-me ja. Però encara tinc per una mica, encara tinc veta per una mica més. Fem l'última pregunta, d'acord? I després ja un comiat por todo lo alto. Bueno, molt bé. Que pots vindre a Argentina, per exemple? Fas l'última pregunta. ¿Tienes alguna actividad o experiencia favorita como maestra? Vale. Hola, ¿tienes alguna actividad o experiencia favorita como maestra? A veure, com ho dius? Ho tornes a repetir? ¿Tienes alguna actividad o experiencia favorita como maestra? Mira, en tinc bastantes, però m'agradaria dir-vos, perquè no us les puc explicar, perquè si us les expliqués ens passaríem aquí 3 hores, dir-vos que fa molts anys, al començament de fer aquests assessoraments que vaig fer a les escoles, vam fer 2 experiències molt interessants. Una va ser observar la relació dels nens i els mestres, els nens i els adults, nens de 2 a 3 anys, que ja podien començar a parlar, i vam fer unes observacions molt acurades i vam trobar coses que ens van sorprendre, que ens vam veure que s'haurien de seguir observant i estudiant, però que, com que es va acabar el curs i com ja sabeu, les administracions t'envien d'aquí i d'allà, vull dir, no vam continuar. Però la relació, per exemple, us dic algunes coses que vam trobar. Vam estar observant amb 6 hores d'estada d'una mestra amb un grup de nens de 2 a 3 anys, parlava directament amb un nen, dient-li alguna cosa a ell directament, no al grup, sinó a un nen com a persona, només 3 minuts. 3 minuts en 6 hores. Esclar, això és molt fort. Després també vam estar observant tot un dia o 3 dies. Em sembla que van ser, no sé si va ser un dia o van ser 3 dies, del mateix nen, que evidentment la mestra no sabia quin nen estàvem observant, per veure les paraules que deia, com s'expressava, si era ell el primer que engegava la conversa amb la mestra, o era la mestra la que començava la relació amb el nen. I després també vam trobar uns temps molt limitats. Màxim, en tot un dia de 6 hores, podien parlar 2-3 minuts o màxim 20 minuts amb un nen que parlés molt. A veure què anava a dir d'això, anava a dir una altra cosa important.
Bueno, no me'n recordo. Però que no vam continuar fent-ho, investigant-ho, que va ser una llàstima. I una altra experiència que vam fer, que ens va servir per distribuir els espais de les sales, de lo que en diem, mal diem, classes, dels petitons, dels bebès, va ser observar durant uns minuts a la mestra els moviments que feia i per què els feia. I, per exemple, en el cas d'un grup de bebès, en 10 minuts es va moure 3 vegades per fer el mateix, que va ser anar a buscar un mocador amb l'altra punta de la sala per anar a mocar un nen i tornar-lo a anar a un altre lloc de la sala a llançar el mocador brut. I això ho va fer en molt poc temps, en 10 minuts, 3 vegades amb nens diferents. Vam arribar de seguida a la conclusió que s'havia de tenir allà on estava la mestra un potet per llançar els mocadors bruts i que s'havia de tenir allà on estava la mestra un paquet, per tant, molts paquets de mocadors nets. Coses d'aquest estil. D'aquest estil n'havia fet bastantes. N'hi ha de publicades al Patronat de Guarderies de Barcelona, quan es deia Patronat de Guarderies, fa molts anys. Jo no sé si aquí encara això us pot arribar a través d'alguna biblioteca. Si no, ja ens posaríem en contacte i miraríem si no sé com se pot fer. Jo crec que sí, que us pot arribar a través d'alguna biblioteca, perquè no se'n va fer una edició molt llarga d'aquestes. Són llibrets molt petitets, de 50, 60 pàgines, molt poquet. Molt bé. I d'experiències n'hi havia moltes. Amb quasi 40 anys de treball, tindria moltes. I alguna escola que ens recomanes visitar, Pepa? Mira, ja m'ho he pensat, però em costa molt. Em costa molt perquè fa molts anys que no hi vaig. I sé que estan molt diferents. Cada vegada que em trobo encara companyes que encara treballen, em diuen, Pepa, ploraries, és molt diferent. I si he de plorar ja no hi vaig, vull dir, ja no he anat, I llavors no sé quina recomanar-vos. No sé com ho podeu fer, això. Podeu anar a l'Institut Municipal d'Educació. Com? Que vam anar a Barcelona i vam visitar, per exemple... No? Jo ara no et sento. Hola? Hola, sí, ara sí. Vam anar a visitar l'escola Bressol Covi, que està al costat de la presó de dones de Barcelona. Sí, no la conec. No? Vale. No, és que en conec molt poques, perquè a l'època que jo treballava només n'hi havia, em penso que eren unes 26, 36, 39 escoles bressol municipals. En aquests moments n'hi ha més de 100. I no sé com treballen. En València en tenim 4. Municipals? Oh! Sí. Així que és un model... a treballar. És un model a seguir, sí. El vostre és un model a seguir. Per això també ho hem estat un poquet estudiant. Escolta, però és un model a seguir, però fixa't el que us dic, que les companyes que treballàvem llavors em diuen que ara ploraria jo si hi anés. O sigui que llavors no era una gran cosa, tampoc. Doncs ara no deu estar gaire millor. Sí, està clar. Bueno, ho sento, però començo a sentir-me amb bastant mal d'esquena. Per tant, hauríem d'acabar aviat. M'ha fet molta il·lusió poder parlar amb vosaltres. Genial, una abraçada fortíssima des d'ací. Superagraïdes i ha sigut molt emocionant. Molt emocionant. Ha sigut molt emocionant, Pepa. Molt emocionant. Així que un fort aplaudiment, per favor. Una vegada. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
i entusiasmeu-vos amb aquesta feina. I adeu, Pepa, per al que vulguis estem Adeu. així. Adeu, No et moltíssimes sento. gràcies. No et sento. Adeu. Adéu.